teníem moltes ganes de fer un format participatiu on la gent no anés a una conferència a escoltar algú que en sapigués molt, sinó algú amb qui pogués parlar, algú del seu entorn, algú semblant a ell, amb opinions diferents. Amb el speed debating, aquesta idea de la rapidesa, de trobar conclusions molt ràpides, també en el fons et demana una síntesi, no?, de l'actualitat política, i en el fons és el missatge que cal transmetre sobre Europa, no? Missatges clars, missatges curts, missatges que s'entenguin. A més, et permet fer xarxa i conèixer diferents perspectives d'altra gent, de diferents entitats, organitzacions. La sessió d'avui ha estat dividida en tres grans àmbits: l'àmbit polític, l'àmbit social i l'àmbit econòmic. El tema de la mobilitat dels joves a nivell laboral, tot i que aquí sí que hi ha hagut més acord en assenyalar que la mobilitat és forçosa, perquè tot i que pot ser una oportunitat, no s'estan posant els recursos ni està sent realment un dret per poder exercir lliurement anar a treballar fora. El debat sobre el dèficit democràtic. Aquí hi ha hagut punts de vista diferents, gent que pensava que hi havia molt dèficit democràtic, altres pensaven que no hi havia bàsicament dèficit democràtic, sinó que era, diguem-ne, un procés. En tot cas, la qüestió interessant és la importància de seguir treballant la manera com les institucions es relacionen entre elles. Potser hi ha molta joventut que no està interessada en política, però n'hi ha molta que sí que ho està i sí que reclama que es parli d'aquestes coses. Volem un europeisme crític, que aquesta generació ja no es conforma amb l'europeisme que ja ha preestablert, sinó que volem crear-lo nosaltres mateixos. Volem un europeisme on som protagonistes, els joves hem de ser protagonistes. Crec que el gran èxit d'un acte com aquest serà el que la gent s'hagi sentit part del propi acte i hagi fet possible que aquest acte s'hagi dut a terme. No?